Si us sembla, comencem aquesta roda de premsa de la CUP, ja ho sabeu, els dimarts a la tarda, per valorar el context polític actual, la setmana, que és evident que està marcada per les diverses taules i especialment, no, doncs per aquells acords o per la concreció dels acords que s'ha arribat en el marc de la investidura de Pedro Sánchez i de la conformació del govern del PSOE i Unidas Podemos. D'entrada, la CUP volem parlar com afecta també aquí l'activitat al Parlament, a Catalunya, sobre concretament les diverses taules i emplaçaments que hi ha ara mateix sobre l'escenari polític. Primer, doncs, recordar d'on neix aquesta taula entre governs, entre el govern de l'Estat espanyol i el govern de la Generalitat, una taula que la llegim des d'aquí, una taula entre governs que neix d'un acord entre el PSOE i Esquerra Republicana per a la investidura del president del govern espanyol, Pedro Sánchez, per tant, que té un origen concret amb una finalitat molt concreta. Nosaltres ho vam explicar en la sessió d'investidura i ho coneixeu molt bé, és públic i notori. Tenim i posem molt poques esperances, per no dir cap esperança, en què una taula entre el govern de l'Estat espanyol i el govern de la Generalitat pugui ser la clau de volta per resoldre el conflicte polític entre l'Estat espanyol i Catalunya. Primer de tot, perquè volem ser clares i no donar falses expectatives a la gent i al moviment independentista i a tot el gruix de persones, organitzacions i espais polítics que estan a favor del dret a decidir, que reivindiquen l'autodeterminació com l'eina que veritablement resoldria el conflicte polític. Això d'una banda, però tampoc hi posem expectatives en aquesta taula entre governs per una qüestió molt concreta, perquè entenem que el seu punt de partida, un punt de partida en què es nega el reconeixement del dret a l'autodeterminació del poble català, que es nega la repressió política, la persecució, la causa general contra l'independentisme que ha desplegat l'Estat espanyol i concretament la seva judicatura, doncs és un punt de partida que entenem que és erroni i que, per tant, no pot existir un veritable diàleg en igualtat de condicions. És en aquest sentit que des de la CUP hi posem, com deia, poques esperances en un estat que constantment intervé sobre la sobirania del Parlament, que constantment du a terme polítiques repressives contra la dissidència, contra el moviment independentista i, a més, que un estat que dona l'esquena, insisteixo, als consensos amplis que existeixen a la societat catalana en relació a la llibertat dels presos polítics, en relació al final de la repressió i en relació a l'autodeterminació com a eina, com a element que resoldria el conflicte polític. Per tant, recordem quelcom que és molt senzill, que aquest país serà el que la seva gent vulgui que sigui. I, per tant, aquest és el punt de partida que a la CUP ens agradaria per una taula de diàleg. Per tant, nosaltres insistim en aquesta qüestió, que no es dona aquest espai entre governs, aquest diàleg que n'anomenen no es dona en igualtat de condicions i que, a més, nosaltres considerem que la qüestió del diàleg no pot ser utilitzada com un argument d'equidistància amb la voluntat de desescalar el conflicte per aquells que, a més, utilitzen tota la força policial i judicial per negar drets i impedir-ne violentament, insistim, l'exercici al dret a l'autodeterminació o l'exercici de drets fonamentals com el dret a protesta. Avui mateix, aquest matí, més de 20 persones s'han hagut de passar per dependències de la Guàrdia Civil perquè estan sent investigades per exercir el dret de protesta en el context de les manifestacions i els talls de carretera que hi van haver, en aquest cas, a l'AP7. Per tant, insistim, mentre hi hagi repressió, mentre hi hagi la negació i la negació del reconeixement de drets fonamentals, nosaltres considerem que no podem parlar de veritable diàleg, sinó com a molt una taula entre governs. La CUP creiem que cal plantejar solucions democràtiques a l'aspiració popular. Em sap greu si ens repetim, però creiem que és important recordar els punts de partida i no perdre'ns en
aquestes concrecions o aquests moviments quotidians que hi puguin haver. I, per tant, cal treballar per buscar la concreció dels mecanismes necessaris per l'exercici del dret a l'autodeterminació. Estem convençudes que aquesta no vindrà d'un pacte amb l'Estat. Pedro Sánchez, i en fèiem referència la setmana passada en el ple de suport antirepressiu al president Quim Torra, Pedro Sánchez en la seva investidura, en la primera sessió d'investidura, va parlar d'un problema heredat, fent referència a Catalunya i fent referència a que és un problema heredat del PP i del govern de Mariano Rajoy. Precisament en aquesta concepció, sobre aquesta concepció, creiem que s'està treballant aquestes taules de diàleg o aquestes taules entre governs, i creiem que és totalment equivocada perquè no evidencia la naturalesa d'una herència que sí que té aquest estat, que és l'herència d'una monarquia que ha estat posada i amb el beneplàcit i l'interès particular d'un règim franquista i tots els seus estaments. Per tant, sí, un problema heredat, però que ve de molt més lluny i no consisteix en posar un partit o uns acords concrets sobre la taula, sinó que estem parlant que aquí cal una ruptura amb aquest règim. És en aquest sentit que nosaltres, i des d'aquesta perspectiva, creiem que qualsevol espai de debat o discussió i la participació de la CUP estarà condicionada a aquestes qüestions, no? El dret a l'autodeterminació està reconegut pels actors que hi participen. El dret a decidir, el dret a exigir la llibertat dels presos, el dret a exigir que s'aturi la repressió, es pot parlar en aquestes taules, i és per això que, com sabeu, el president Quim Torra ha convocat una taula de partits catalans al Palau de la Generalitat. Aquesta taula, també ho coneixeu, sorgeix d'una proposta que va fer el grup parlamentari del PSC, en què instava el govern a crear aquesta taula de partits. Es va reunir, si no ens equivoquem, una vegada. La CUP en aquell moment no hi van participar, responent a aquesta lògica. Una taula on hi participa, per exemple, el PSC, que nega reiteradament el dret a l'autodeterminació del poble català, és un espai on la CUP poques coses hi té a portar, i entenem que alimenta aquesta idea falsa d'un fals diàleg, no? D'un diàleg que parteix amb unes renúncies o amb unes negacions que considerem que són fonamentals. Per tant, la CUP ja en el seu moment vam considerar que no es donaven les condicions necessàries per abordar un diàleg entre iguals, que realment pogués concloure amb propostes de resolució del conflicte, i és per això que aquesta vegada nosaltres tampoc participarem de la taula que es celebrarà el proper divendres al Palau de la Generalitat, perquè entenem que és una taula que això, on, per dir-ho clarament, no es pot parlar de tot. I que el fet que la CUP es mantingui fora d'aquest espai també és una eina per recordar aquestes qüestions fonamentals, és una eina per recordar que creiem que el veritable diàleg ha de ser un punt de partida, insisteixo, molt bàsic de reconeixement de drets. Insistim també que un argument que ja vam posar en el seu moment sobre la taula, sobre aquesta proposta de taula de partits, entenem que el Parlament de Catalunya en si mateix és un espai, una taula de partits. Per tant, portem una legislatura ja de 2 anys on hem parlat, on hi ha unes majories, on hem reivindicat i, per tant, amb les majories que es donen, posat sobre la taula, recupero aquesta idea, els consensos amplis en relació al dret a l'autodeterminació, que aquesta taula de partits, que és el Parlament, ha tingut els debats oportuns i que, per tant, els posicionaments dels diferents partits estan sobre la taula, i, per tant, també nosaltres continuarem treballant també des del Parlament i des de diferents espais amb la representació que té cadascú per continuar generant els debats necessaris en relació a la resolució del conflicte. Sense més, aquestes serien les valoracions en relació a l'actualitat política, i si us sembla passaríem a, si teniu algun dubte i us puc ajudar per aclarir alguna qüestió, doncs... Sí, bona tarda.
Al marge d'aquesta taula de partits que va néixer a proposta del PSC, hi ha un altre espai que ha proposat el president, que és aquesta taula preparatòria de la reunió entre els futur, de la futura reunió entre els governs. En aquest espai, si fos només entre formacions independentistes, vostès hi participarien? I quina opinió els mereix el posicionament de l'Assemblea, que el seu secretariat nacional va aprovar que només en formarien part si no hi eren els comuns? Bé, d'entrada, nosaltres formalment no tenim, no hem rebut cap convocatòria formal sobre aquesta possible taula. Evidentment, coneixem les informacions que s'han fet públiques. Nosaltres, d'entrada, creiem que seria un error entendre un espai des de la lògica d'independentistes i no independentistes. Recuperant aquesta idea que dèiem, no?, dels consensos que s'han vist evidents en aquest Parlament amb unes majories àmplies, els consensos que també estan i que van aflorant en les diferents rondes d'opinió que es fan a través d'enquestes, etc. Hi ha uns consensos i unes majories àmplies que reconeixen el dret a l'autodeterminació en aquest país, que reconeixen que cal aturar la repressió, que reconeixen que cal la llibertat dels presos polítics, i és en aquest sentit que creiem que qualsevol espai que sigui convocat, en aquest cas pel president del govern, per abordar la qüestió de la taula entre governs pot ser interessant, però, insisteixo, no hi hem estat convocats formalment. En el cas que així sigui, la CUP hi participaria per traslladar aquests missatges concrets que estem recordant avui, que, insisteixo, poden ser reiteratius, però que creiem que és importantíssim. Nosaltres creiem que si som convocats a donar la nostra opinió en relació a què ha de dir el president de la Generalitat al govern d'Unidas Podemos i del PSOE, és que no existirà un diàleg real entre iguals si no reconeix el dret a l'autodeterminació, si no s'atura de forma immediata la repressió i si no hi ha una garantia de preservar la sobirania del Parlament per legislar, per exemple, com ja s'ha fet en lògica social. Per tant, nosaltres traslladarem amb tota la contundència aquesta qüestió, no perquè tinguem una negació de la necessitat de dialogar amb l'Estat. Insistim, no és un veritable diàleg, un diàleg que parteix d'un punt de partida de negació, de reconeixement o de no reconèixer a l'altre agent, en aquest cas un agent que ha demostrat unes majories i unes voluntats populars molt clares en relació que aquest país sigui el que la seva gent vulgui que sigui, per tant, exercir el dret a l'autodeterminació. Per tant, l'obstacle seria el PSC, perquè entre una taula i l'altra, si sembla que participin els comuns d'aquesta reunió preparatòria... L'obstacle és el reconeixement del dret a l'autodeterminació, i és evident, en aquest cas, el PSC-PSOE s'ha mostrat molt clar en la negació del dret a l'autodeterminació. És més, avui el mateix president del govern espanyol, el senyor Pedro Sánchez, recordava els límits constitucionals la postura que el govern de l'Estat portarà en aquesta taula entre governs, que són els límits constitucionals, que la Sagrada Unitat d'Espanya és un valor primordial, etc. I evidentment, sí, el PSC-PSOE està esdevenint un límit en l'exercici del dret a l'autodeterminació i un actor principal en la lògica repressiva i de retallada de drets, inclús de negació de la sobirania del Parlament en l'històric que portem com a agent i actor important en portar lleis aprovades en aquest Parlament al Tribunal Constitucional, per exemple, per posar un exemple. Bé, és probable i crec que és bastant públic i notori, no?, que estem potser en una seqüència d'escenificacions en què aquest PSC-PSOE es pot o es vol presentar com una cara amable del règim, una cara amable de l'Estat, però, i ens podrem tornar a veure quan hi hagi una sentència ferma del Tribunal Suprem en relació a la presidència de Quim Torra, aviam quina és la postura del PSC. Tant de bo
tant de bo el PSC-PSOE mantingui i sostingui la seva, la posició que està tinguent ara mateix en aquest procés judicial que encara no s'ha culminat. Per tant, també és una posició relativament senzilla, no?, aquest gest de reconèixer l'acte de diputat al president Quim Torra i, per tant, la seva legitimitat com a president, però encara estem lluny d'una sentència ferma. Per tant, la veritable cara la podrem veure quan tinguem una sentència ferma i desitgem que el PSC es mantingui en aquesta postura. Ho dubtem, però. Sí, dieu que no hi ha un autèntic diàleg, parlo de la mesa entre governs, si no és possible plantejar el dret a l'autodeterminació. Tinc entès que tant JxCat com Esquerra tenen la intenció de plantejar-ho. Si és així i es confirma, vosaltres també els donareu suport? És que aquí la qüestió és el punt de partida. L'Estat, el govern de l'Estat, que acaba de ser constituït del PSOE i Unides Podemos, fa una negació del dret a l'autodeterminació. Per descomptat que el govern de la Generalitat ja entenem que podrà verbalitzar que el que vol el poble de Catalunya és exercir el dret a l'autodeterminació. El que sabem és que la recepció d'aquestes voluntats té un històric. Té un històric i entenem que ara mateix tampoc es donen les condicions per generar expectatives en relació a una taula entre governs, que la qüestió és molt més complexa, que estem parlant d'uns aparells d'estat que condicionen i que participen d'una defensa ultrança de la unitat d'Espanya com a pilar fonamental d'aquest règim del 78, d'aquest estat, i que per tant nosaltres apostem per una lògica vinculada a la ruptura, vinculada a aquesta destitució del que entenem per règim del 78. Per tant, es podrà posar sobre la taula el dret a l'autodeterminació, però es pot tirar endavant el dret a l'autodeterminació en els marcs que el mateix govern ha posat sobre la taula? Entenent i per donant continuïtat a aquesta resposta, si considereu que no hi ha massa esperances, diguem-ne, perquè això es pugui tirar endavant i que no hi ha un punt de partida com el que tocaria per poder negociar amb el govern espanyol de tu a tu, llavors quin sentit té anar a la taula preparatòria si l'instrument per el qual s'està preparant no li doneu massa sentit? Traslladar això que estem traslladant ara amb tota la claretat, no? És a dir, el nostre objectiu serà traslladar aquestes qüestions fonamentals, traslladar que la CUP, com ja vam fer en el procés d'investidura, es manté en una oposició que prenem amb molta responsabilitat, amb una posició des de l'esquerra, a uns espais i a uns acords que entenem que generin certa esperança, per dir-ho d'alguna manera, o que entenem que generin certs camins, però reconeixem que no són camins nous, que són camins que ja hem transitat com a societat i que, per tant, nosaltres considerem que hi ha d'haver una interpel·lació molt més àmplia, més enllà dels governs, més enllà dels partits, on puguem concretar com podem exercir el dret a l'autodeterminació i en aquest sentit treballarem la CUP. Nosaltres creiem que sí que podem anar a traslladar aquesta qüestió en aquesta taula, si és que es convoca, perquè entenem que és un espai on l'espectre ampli del sobiranisme, més enllà d'independentistes o no independentistes, hi han de poder abocar les seves propostes i el seu punt de vista. Fins aquí, doncs, si no teniu cap més dubte. Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres.